El comitè d'empresa d'Amazon lamenta que la direcció es preocupi més en millorar les condicions de trasllat que no pas d'acomiadament. Asseguren que per la majoria de treballadors els és impossible el trasllat a Saragossa i que igualment seria impossible oferir llocs per gaires empleats perquè es treballa amb el govern aragonès en qüestions d'ocupació. Ells tenen clar que ningú o molt poca gent marxarà a Saragossa i l'únic que fan és inflar el preu pel trasllat i no pujar dies per indemnització. A més, som conscients tots que Amazon ha ofert del govern d'Aragó totes les places de Saragossa. Vull dir, on volen recol·locar-nos llavors? Precisament el diputat al Congrés d'Esquerra Republicana, Gabriel Rufián, ha visitat els treballadors de la planta de Martorelles. Lamenta el joc que està fent Amazon en aquesta situació i espera que la situació es pugui resoldre de manera favorable pels treballadors. De la seva banda, Joan Marc Flores, regidor de l'Ajuntament de Martorelles, ha assegurat que ja s'està treballant amb la Generalitat per reindustrialitzar aquest espai. El que farem és plantar cara, intentar fer soroll, perquè el que tenim comprovadíssim és que aquesta gent que sempre viu i treballa a despatxos molt luxosos i que té salaris molt alts i que es pensa que tot és seu, doncs l'únic que funciona és el soroll i que passi una mica de mala estona. És el que intentarem aconseguir i, evidentment, intentar frenar doncs, aquest abús. Des de l'Ajuntament ara mateix, doncs, del cantó de la plantilla, com no pot ser d'altra manera, col·laborant, ajudant, i a nivell de, per sobre de l'Ajuntament i a nivell de Generalitat, doncs molt atents a tenir el SOC activat per possible gent que no es traslladi cap a les plantes de l'àrea metropolitana i també des de Generalitat doncs estudiant ja una reindustrialització a l'espai, no? És a dir, el dia que Amazon marxi, doncs a buscar algú que ocupi aquest espai, que creï feina, que creï oportunitats, que és el que volem.